Avui és dia de EGM, de notes, i hem de celebrar un EGM més que RAC1 bufarà les espelmes com a líder. Però bufarà les espelmes de 5 anys com a líder de la ràdio a Catalunya. D'un 22 d'abril de 2009, que per primer cop aquesta petita ràdio es va posar al capdavant del rànquing de ràdios més escoltada a Catalunya, fins avui, 22 d'abril de 2014, que la continuem liderant. Fa 5 anys RAC1 tenia 469.000 oients. Avui RAC1 és líder, més líder i rècord de líder, amb 744.000 oients, igualant el seu sostre de fa un any i mig. És una bogeria. El programa que esteu escoltant, el món a RAC1, torna a rebentar el seu sostre i escala fins als 546.000 oients diaris. Som el programa més escoltat de Catalunya i batem el rècord situant-nos encara un esglaó per sobre. Mai cap programa de ràdio a la història d'aquest país havia arribat fins a aquesta xifra, 546.000 oients. Fa 5 anys ens vam posar per primer cop també líders dels matins. Teníem fa 5 anys 324.000 oients cada matí. Avui tenim més de 220.000 oients més. Estem al·lucinats. La distància amb el nostre més directe competidor al matí de Catalunya Ràdio és de 136.000 oients. 136.000 oients més que el matí de Catalunya Ràdio i 307.000 oients més que el Hoy por Hoy de la cadena SER. Resultats per la història de la Ràdio Catalunya. Aquesta hora és el prime time de la ràdio. De 8 a 9 liderem l'hora també més escoltada de la nació amb 304.000 oients cada matí. Des d'aquí ho he de dir perquè ha estat la primera, com no podia ser d'una altra manera, que m'ha felicitat a la meva amiga Mònica i al seu equip des de la cordialitat, però sobretot des de l'estima, del carinyo d'estar fent una bona feina. I deixa'm dir també, perquè és que si no rebento, que no oblidéssim pas que aquest país de moment pensa com pensa i diu el que diu. Si no, no podíem entendre que a hores d'ara, aquestes hores del matí, la ràdio en català tindria 1 milió d'oients. Poca conya. Igual que poca conya a la ràdio que se sintonitza en català durant les 24 hores del dia. Més d'1.300.000 oients de ràdios en català. Podem mirar cap a un altre cantó, es pot pensar el que es vol, però la realitat és la que és. Bat el seu rècord també la competència. Aquest fenomen de programa té 228.000 oients cada migdia, gràcies a la presència, segur, al Dia Mundial de la Ràdio dels Jordis. Segur que hi ha tingut alguna cosa a veure. Felicitats a tot l'equip de debò, als Oscars i a la resta de la tropa. Sou molt grans. La segona hora, amb aquesta banda de sonats que capitaneja el Morales, també bat rècords. 173.000 oients, una brutalitat. El 14-15, l'informatiu que presenta la Laura Rossell, també peta el sostre al costat dels 100 metres de l'Albert Ferran, 80.000 oients. El Tot és possible amb l'Eli Camp, suma 110.000 oients. I el versió RAC1 mereix ser saludat, un dia més amb reclinatori. Nou rècord, un més, 237.000 oients cada tarda. Felicitats Toni, Jaume, Oriol, Xènia, Emma, Àfrica, Lujas, Marcel, Fran, Josep Maria, Lluçà i a tota la tropa de cracs i, evidentment, els Muppets. El primer toc, 126.000 oients cada tarda. La nit a RAC1, 80.000. I el Tu diràs, 107.000 oients cada nit, el programa més escoltat de les nits esportives. RAC1 és líder des de que l'engeguem a les 6 del matí fins a les 10 de la nit, hora a hora, i recupera el lideratge a les 11. Al cap de setmana, dissabte i diumenge, RAC1 és l'emissora de ràdio més escoltada del país. Dissabtes amb 467.000 oients i diumenges amb 456.000. Felicitats al Margarito, a la Cailà i al Beltrán, i els esportius amb el Xavi Puig i el Jaume Molló, i evidentment també els misteris. I avui deixeu-me aquesta hora que la comparteixi, aquesta alegria, aquesta enorme alegria, amb la meva gent i el meu equip. A mi la primavera la sang m'altera. I no ha estat una primavera senzilla. Gens fàcil, per molts motius, i ells ho saben millor que ningú. I han aguantat, com a bons amics que són, els meus altibaixos. Sort d'ells que m'aguanten cada matí, cada tarda al grup del Whats i cada nit que el Basté té una idea absurda. Ni sé com m'aguanteu, ni sé com no destruïm el grup del telèfon, però sou el motiu més perceptible per posar el peu a terra en una hora de matinada que hauria d'estar prohibida. Gràcies a tots, al Jofre, al Xavi, al Pérez, a l'Aimeric, al Saumell, al Güell, al Sala, al Joanet, al Bundó, a la Girona, al Ramos, a l'Ortuño, al Jové, al Juanlu, a les Solanes, a la Rossell, a l'Albert Ferran, a la Aira Melé,
a la Mònica Usart, el nostre estudiant en pràctiques, que sempre podrà dir que és l'estudiant en pràctiques que tot i ser del Madrid ha batut el rècord de la ràdio, de la història de la ràdio Catalunya, al Jordi Nieto i al Dani Simón. A tots ells, moltes gràcies de tot cor per aguantar-me. Per tant, celebrem tots plegats aquest cinquè aniversari del lideratge ininterromput. 15 EGMs líders amb els nostres oients, amb els nostres anunciants, amb els nostres amics, amb tota la gent del grup Godó, amb la direcció general, amb el Depol, que ha d'aguantar les divas, i el director Pujol, que haurà d'aguantar els seus vertígens, un, el del lideratge. A tots els treballadors de RAC1 per la seva força, també, com ho he dit aquest matí, a la Sònia, la dona de fer feines que diu avui us en recordareu de nosaltres. Sí, home, sí, també. I sobretot el bon rotllo d'aquesta gent de RAC1, que saben perfectament el que patim i a la vegada disfrutem fent això que sabem fer, que és ràdio. Per inventar, per reinventar, per innovar i per sorprendre. Aquesta nit molts ho celebraran a la Revetlla de Sant Jordi amb la segona hora i el Margarit al Palau Robert. Al mateix lloc on demà a partir de les 8 del matí celebrarem Sant Jordi i també aquesta EGM amb els oients que ens vulgueu acompanyar des de les 8 del matí com cada dia a Sant Jordi fins a les 7 de la tarda. I com acostumem a dir, 3 dies l'any, des de fa 5 a aquesta hora del matí, 744.000 felicitats a tots, però als oients, sobretot, gràcies, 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 moltes gràcies. Són les 8 i 6 minuts... Benvinguts al món.